Té sentit crear una estratègia de continguts sense SEO? Per quin motiu hauríem d'utilitzar SEO en la nostra estratègia de contingut? Però què coi és això d'una estratègia de contingut? Bé, benvingut en aquest espai. Aquesta setmana parlarem sobre el màrqueting de continguts i com s'uneix amb el SEO, que són dues disciplines que van molt juntes i que a més t'ajudaran a posicionar la teva pàgina i sobretot la teva marca per atreure els clients que estàs buscant. Jo em dic Rosa Cols, soc SEO Copywriter, és a dir, escric tant per agradar a Google com per agradar als teus possibles clients que arribin a la teva pàgina web, als teus emails de màrqueting, a les teves xarxes socials i d'aquesta manera apropar-los cap a la venda. Comencem, doncs. Molts cops s'ha parlat sobre màrqueting digital, sobre un munt de paraules, sobre leads, SEO, ads. Per una persona que potser l'únic que vol és promocionar el seu negoci, tot això és com, vale, ja, però com em pot ajudar a mi? Com ho puc aplicar, no? A mi m'encanta parlar sobre màrqueting de continguts perquè al final és una cosa que s'ha fet des de fa molt i molt de temps. Potser abans eren revistes o eren com petits flyers que es deixaven a la bústia. Ara, en canvi, el màrqueting de continguts agafa una altra perspectiva perquè bàsicament és la persona que activament pot buscar aquesta informació. És a dir, per exemple, si tu tens un dubte, què faràs? Doncs probablement el buscaràs a Google i una pàgina que respongui segons les característiques de Google en aquesta pregunta podrà posicionar-se i tu podràs conèixer aquesta marca. Probablement té un curs o una formació o un servei o un producte que et pot ajudar a solucionar aquest problema. És a dir, bàsicament és una manera de promocionar-se no intrusiva. En vez d'aparèixer com un anunci mentre la persona està fent scroll a Instagram, el que fas és dir, bueno, jo comparteixo els meus continguts perquè li pugui ser útil i si aquesta persona arriba en aquesta pàgina web, en aquest vídeo de YouTube o en els meus continguts, podrà començar a conèixer-me, podrem començar a generar una relació de confiança perquè mica en mica es vagi apropant a la meva marca. Per tant, per aconseguir això, et pots imaginar que no només fa falta un contingut a blog, un contingut a les xarxes socials, un contingut a YouTube, sinó que és qüestió de ser molt perseverant i anar creant mica en mica aquesta biblioteca de continguts que jo li en dic, que bàsicament t'ajudarà a atraure cada cop a més i més persones. Però quin paper té el SEO en tota l'estratègia de continguts? L'estratègia de continguts el que és més interessant és que si, per exemple, tu publiques un contingut avui, et pugui trobar una persona d'aquí 2, 5, 10 anys. Per què? Doncs perquè estarà posicionat. Però això només ho pots aconseguir si realment s'han creat els continguts en base a una estratègia de paraules clau. És a dir, si abans has mirat quins són aquells termes que la persona realment està buscant als cercadors. Si no, què passarà? Doncs que simplement potser ho publicaràs a les teves xarxes socials o ho publicaràs en la teva newsletter i un cop hagi passat aquest dia o aquesta setmana, doncs allà es quedarà abandonat. No obstant això, si enfoques els teus continguts com perquè Google us pugui considerar, és molt probable que mica en mica vagin pujant juntament amb la teva autoritat de domini. Que l'autoritat de domini, com a petit parèntesis, és bàsicament aquella autoritat que Google et dona davant d'altres pàgines web i normalment ho fa a través de veure quants enllaços externs estan apuntant a la teva pàgina web. Però bé, tornem a l'estratègia de continguts aplicada al SEO, que és el que ens interessa en aquest vídeo. En resum, al final el màrqueting de continguts consisteix en crear continguts que puguin ser útils per al teu públic per tal d'atraure'ls i d'aquesta manera començar a crear una relació sense que sigui invasiva. Ara, aquí vull fer un petit apunt. I és que l'estratègia de continguts no només consisteix en crear continguts per poder-te posicionar als cercadors, sinó que és molt més àmplia. De fet, depenent en el moment en què es trobi en el teu client, doncs és recomanable crear altres tipus de continguts, com per exemple casos d'èxit, newsletters, vídeos de YouTube, algun vídeo viral inclús, anuncis. Hi ha molts tipus de continguts. Però, en fi, anem a concretar quins són els principals objectius i, sobretot, els principals beneficis de poder treballar la teva estratègia de contingut a curt i a llarg termini. El primer benefici és que estàs al radar del client. És a dir, a vegades descobrim una marca que potser ens pot ajudar en un futur, però que en aquell moment no tenim la necessitat de comprar-ne, oi? Doncs el mateix passa amb els teus clients. Potser, en el moment de descobrir-te, o sigui, els encanta la teva marca i els hi fascina,
però no estan en el moment adequat, però no tenen un problema prou greu com per invertir els seus diners en la teva solució. A través de l'estratègia de continguts, el que fas és poder mantenir aquest contacte, aquesta relació, perquè mica en mica et vagin recordant i en el moment en què necessitin el teu servei, pam, doncs allà hi siguis tu. En segon lloc, el més habitual és que quan treballes la teva estratègia de continguts, t'acabis convertint en un referent en el teu sector. Per què? Doncs perquè demostres que realment ets la persona o ets l'empresa que té els coneixements necessaris per poder ajudar aquesta persona. És a dir, que mica en mica anirà creixent la consideració cap a la teva marca. El tercer benefici que trobo genial és que mica en mica aniràs traient a gent sense que hagis d'invertir temps extra. És a dir, no farà falta que facis porta freda, ni que vagis a trucar directament a la porta del client, sinó que simplement amb els teus continguts podràs anar arribant a gent que probablement està buscant una solució com la que ofereixes de manera sola. Així que no t'estranyi si de mica en mica vas augmentant primer la teva base de dades d'email marketing i segon, també superimportant, les teves vendes. Un dels beneficis més grans, sobretot per e-commerce o per grans marques, és que no depens tant de la publicitat. Sí, la publicitat està genial per poder donar aquest boost extra, no? Per poder arribar, per exemple, en un llançament o en alguna època especial. Tanmateix, si realment el que vols és un creixement sostenible del teu negoci, el més recomanable és que comencis a crear aquesta biblioteca de continguts per poder arribar a la gent sense haver de pagar sincerament, milionades per poder publicar publicitat online. I per últim, jo sé que potser estàs pensant que això no és per mi, que realment la meva empresa és molt diferent o no es dedica al màrqueting digital, que és on més es veu aquest tipus de continguts, però jo diria que és ben bé al contrari, perquè, o sigui, per la meva experiència he treballat amb farmacèutiques, amb B2B industrials, amb sector públic, amb marques personals, amb nutricionistes, bé, en fi, amb un munt de persones i d'empreses superdiverses que al fer l'estudi de paraules clau te n'adones que sí que és necessari fer aquesta mena de continguts perquè encara que no ho hagi fet ningú del teu sector, hi ha persones que pregunten aquest tipus de paraules clau a Google. I si no hi ha ningú, és una molt bona notícia, perquè vol dir que tindràs molts més avantatges per poder-te posicionar abans que la teva competència. Al cap i a la fi, la base del màrqueting de continguts és la mateixa per tothom. Oferir contingut de valor perquè les persones que pots ajudar t'acabin trobant, t'acabin coneixent i confiant en tu. I a més, si ho fas amb una identitat verbal ben definida, tindràs molt de terreny guanyat per poder-te diferenciar. Vale, tot això està genial, però quin és el tipus de contingut que has de publicar per treballar el màrqueting de continguts i el SEO, sobretot, perquè com hem dit, hi ha molts tipus de màrqueting de continguts. El contingut per excel·lència per posicionar-te són els continguts al blog, és a dir, articles que tracten una pregunta o un tema molt concret i que contesten els dubtes i les preguntes dels teus clients. D'aquesta manera, si vas creant contingut constant en l'article del blog, mica en mica veuràs com algunes paraules es posicionen. Sobretot preguntes que comencin per com fer tal o com superar X, coses així. Bàsicament, en aquest tipus d'articles, el que es publiquen són paraules clau informatives. Informatives vol dir que bàsicament la persona està buscant més informació. Encara no té intenció de contractar el servei. No obstant, per poder tenir el teu article blog i que realment estigui enfocat a posicionament, és superimportant que abans facis un estudi de paraules clau. Bàsicament, l'estudi de paraules clau et servirà per trobar aquelles oportunitats de paraules clau que tinguin, sobretot, aquests 3 factors. El primer, un volum de cerques notable perquè puguis aparèixer a les cerques. El segon, que la seva dificultat no sigui superelevada, sobretot si estàs començant amb la teva pàgina web. I el tercer, sobretot, que estigui alineat amb el teu negoci. És a dir, no em serveix trobar una paraula clau si realment no té relació amb el teu negoci. I aquesta no és una feina fàcil. De fet, jo puc dedicar tranquil·lament de 6 a 10 hores fent un estudi de paraules clau per poder trobar aquesta mena d'oportunitats. Realment és una feina de formigueta, però que val la pena perquè d'aquesta manera tindràs molt clar quins són els continguts que publicaràs en un futur i a més ho faràs sabent que acabaràs posicionant amb el temps. El segon contingut per mi superimportant és treballar les teves pàgines de venda amb SEO copywriting. Tot i que aquí vull afegir una cosa. No és necessari fer-ho si, per exemple, tens una pàgina que només estarà disponible durant 15 dies. Sobretot és necessari per a aquelles pàgines que saps que estaran a la teva pàgina web durant mesos o inclús anys.
Tanmateix, si estàs en aquesta situació, et recomano moltíssim que ho facis, perquè d'aquesta manera podràs aprofitar aquella pàgina i, sobretot, arribar a persones que estan més avançades en el procés de compra. Perquè, bàsicament, una persona busca molt diferent si tot just està donant-se del problema i està buscant respostes a les seves preguntes inicials, com per exemple, com puc superar el meu dol, que en comparació amb una persona que està molt conscient que necessita contractar el servei, que per exemple, en aquest cas, seria psicòleg especialitzat en dol. Quan aconsegueixes posicionar-te per aquest tipus de paraules clau que se'n diu transaccional, tu et saps la pasta que et pots estar estalviant en publicitat. Però, sobretot, si al final decideixes aplicar SEO a les teves pàgines de venda, no te n'oblidis del copy, perquè al final serà aquest anàlisi, aquesta investigació del client ideal que t'ajudarà a poder escriure paraules que facin un clic mental a la persona i perquè al final t'acabi comprant perquè se n'adona que realment el pots ajudar. Per cert, si vols saber més sobre SEO copywriting, tinc tota una guia completa on t'ensenyo, des de com pots triar les paraules clau, quins són els factors que has de tenir en compte i inclús quines són les eines que jo utilitzo a diari. El pots descarregar en l'enllaç que trobaràs aquí a la descripció. El tercer contingut que a mi m'encanta, em fascina i m'hagués agradat poder-hi entrar abans és el que estàs veient ara mateix, els vídeos a YouTube. YouTube al final és el segon cercador més utilitzat després de Google i a més és una superoportunitat perquè gairebé ningú s'atreveix a gravar vídeos, a dedicar-hi aquest temps i a donar la cara. Sobretot si tens un negoci B2B o molt de nítxol, és una superoportunitat perquè et puguin trobar a través de les cerques. Perquè al final l'objectiu de publicar a YouTube quan tens una empresa no és guanyar-te la vida com a influencer, sinó poder promocionar la teva marca perquè el teu públic et pugui conèixer encara més i tingui més confiança cap a tu. En definitiva, si vols començar una estratègia de continguts, et recomano moltíssim que primer facis un estudi de paraules clau i analitzis molt bé quines són aquelles preguntes que el teu públic necessita contestar. D'aquesta manera t'asseguraràs que aquest contingut també serà vigent d'aquí 2, 3, 4, 5 anys. I t'asseguro que parlant amb clients que potser han cultivat el seu blog durant 2 o 3 anys, em diuen que encara reben clients que els van descobrir gràcies a un article que van escriure fa 1, 2, 3 anys. Això sí, vull que et quedi superclar. Aquí no hi ha miracles. Només és qüestió de ser molt constant i seguir l'estratègia. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Et recordo que aquí baix tens un recurs gratuït sobre SEO copywriting perquè puguis aprendre a escriure tant per les persones que et llegiran com per posicionar els cercadors. I res, només em queda desitjar-te una bona setmana i una forta abraçada.